jo no entenc la vida sense l'esport. Jo tinc una hora, intento anar a córrer a la muntanya, anar en bicicleta... Bueno, jo vaig ser professional des del primer dia que vaig agafar una pilota de bàsquet. Com gestiones l'error? Amb 15 anys ja estava entrenant un equip d'iniciació al Verge de les Neus i la meva vocació és ensenyar, m'agrada ensenyar. Quina gestió emocional trobes que tens que fer avui en dia amb jugadors de formació que no havies de fer abans? Tenen molta poca capacitat de resistència a l'error. La perfecció és una mierda. Doncs hola, Pau. Hola. Què tal? Molt bé. Moltes gràcies per haver dit que sí en aquesta entrevista. Em fa molta il·lusió. Sí, bueno, és molt fàcil, per mi fer aquestes coses, perquè, bueno, jo crec que ajuden a tothom, m'ajuden a mi i jo crec que, bueno, és una manera de poder conversar, no?, i posar coses en comú. I transmetre coneixements a l'entorn esportiu, no? Que també Sí. És una labor important, trobo. Sí. M'agradaria que m'expliquessis una mica com és que vas començar al món del bàsquet. Bueno, els inicis són una mica sorprenents, no? Perquè jo en principi, com tot nen, volia jugar a futbol, però aquell any al meu col·le, el Maen Rambla, doncs no hi havia equip de futbol, no hi havia prou nens per fer l'equip. I llavors ma germana, que jugava a bàsquet, em va dir, apunta't, em va engrescar molt, no? Apunta't i juga a bàsquet, que t'agradarà, que l'ambient, que els entrenadors... I després, si no, a l'any doncs, t'esborres i t'apuntes a l'equip de futbol SIA. I a partir d'aquí doncs, no, em va agradar molt i vaig continuar fent bàsquet. Quina edat tenies quan vas començar? 7 anys, sí, 7 anys. Petitet. 7 anys. Bueno, jo soc d'octubre, llavors era l'any, no?, Benjamí de primer any, o ara Premini de primer any, quan abans es començava. Ara les nens comencen molt més d'hora. A l'escola d'iniciació, amb 5 anys, ja podem... Ja pots trobar molts equips, clubs que comencen a fer això d'iniciació al bàsquet. Però a la meva època, amb 7 anys, sí que era petit. I quants anys vas jugar? Professionalment vaig jugar fins als 30-31, ara no recordo. 30, sí, professionalment sí. La paraula professional és una mica estranya. Eren a les dones que juguem a bàsquet. Això mateix, perquè al final el professional, si té a veure amb la remuneració, no? Doncs sí, vaig fer 10 anys o 11 anys de professional. Però la dedicació, no? La motivació, la implicació, el compromís, que jo crec que ha de tenir un professional. Doncs això jo ho vaig tenir des del primer dia, no? Des dels anys que vaig començar. Doncs jo he viscut i vivia pel bàsquet. Llavors, professional continuo sent. Exacte. És un sentiment, no? Sí, és una forma de fer les coses. Amb aquesta serietat. Una forma de fer les coses, tant a nivell personal i de millora, no? D'intentar cada dia fer millor les coses i d'entendre una mica el que estàs fent i viure-ho amb passió, amb dedicació. I això sempre ho he fet. Sí que és veritat que hi ha un moment, no? Doncs que comences a jugar a categories sèniors i allà comences a tenir un retorn econòmic. Però per mi professional va més enllà. La paraula professional, que està una mica, no sé si mal utilitzada o sobreutilitzada. Jo vaig ser professional des del primer dia que vaig agafar una pilota de bàsquet. Com va ser la transició a entrenador? Per mi va ser molt natural, perquè jo amb 15 anys ja estava entrenant un equip d'iniciació al Verge de les Neus. Era una manera de guanyar uns diners, no? I no demanar als pares per sortir el cap de setmana amb els amics, comprar-me una pilota o una samarreta. I jo tenia molt clar també que, a part del bàsquet, la meva vocació era ser professor d'educació física, amb la qual, en el meu cas, que ma germana també és professora d'educació física, i també em va engrescar una mica, no?, a seguir els seus passos, no? Va ser molt natural. Des dels 15 anys vaig estar portant equips de bàsquet, al Verge de les Neus primer, després al Condis Gramenet o a l'UDE Gramenet, on vaig fer també de coordinador i director esportiu del club. Sí que és veritat que quan començo a nivell professional i marxo a jugar fora a Canàries durant un impàs de 10 anys, no porto cagar, no entreno. I després ja torno i em reenganxo una mica a Montgat, portant un equip de Premini, perquè tenia el cap que si tornava, volia tornar una mica des dels orígens, no? Des de on vaig començar i fins ara. I més enllà de... Vaig començar perquè m'agradava molt el bàsquet, no? I a més em podia treure uns diners al principi.
què és el que t'enganxa de ser entrenador? Què és el que et fa continuar? Jo, la meva vocació és ensenyar, m'agrada ensenyar. M'agrada ensenyar des de la... A veure si trobo la paraula. Responsabilitat, des de la responsabilitat que implica ensenyar. Jo crec que els entrenadors de bàsquet, en definitiva tots els entrenadors han de tenir una responsabilitat més enllà d'entrenar un grup de nens i intentar que juguin millor perquè siguin millors jugadors i guanyar partits. I això jo crec que sempre ho he tingut com a entrenador i com a professor. No, ensenyar continguts, ensenyar a jugar a bàsquet és molt fàcil. Per mi el que és veritablement enriquidor, no? I significatiu per a una persona és tot el procés que ells han d'entendre, que s'implica aprendre alguna cosa, la vocació, la motivació, tot això per mi és molt important, no? I això sempre ho he tingut. I és el motor, no, meu diari a nivell personal i a nivell com a formador. I diries que tots aquests valors que ara mateix estàs comentant que portes dins teu, els vas adquirir en el món del bàsquet? Totalment. I a casa. Totalment. Jo parlo del bàsquet com una forma de viure i a casa s'ha fet esport sempre. El meu pare sempre ha sigut molt esportista, diferents disciplines, des de córrer, jogging, culturisme, bicicleta, yoga. Sempre ha practicat yoga i a un nivell molt que, amb els anys me n'adono que a un gran nivell de concentració i de control emocional i corporal. I això a casa jo he vist a diari i l'esport ha sigut, doncs, jo crec que en el cas per una part, una via d'escapament i una via de trobar un equilibri, no, personal i a mi és una manera professional tant dedicant-me a la docència com al món professional de l'esport. I per mi tot és molt natural. Està com interrelacionat, no? És la meva vida, jo no entenc la vida sense l'esport. Jo tinc una hora, intento anar a córrer a la muntanya, anar amb bicicleta, si no puc faig 4 exercicis a casa, estiraments, jo necessito l'esport. M'agrada molt que comentis això del ioga, perquè és un esport que jo també practico des de fa molts anys, i és quelcom que jo sempre recomano als esportistes. És una manera d'equilibrar, sobretot quan estan practicant un esport com és el bàsquet, que és un esport tan explosiu, tan ràpid, que requereix de prendre decisions tan ràpides i d'estar tan fresc mental i físicament, que el ioga és com un contrapès, no? Com quelcom que t'ajuda, com bé deies, no? a posar la ment com en pau, i això et permet, jo crec, extreure després tots els teus talents. El ioga és una disciplina que, com totes les disciplines, ara passa per un moment de molt, que és molt famosa, no? Tothom, doncs, ha arribat, s'ha fet més fàcil arribar al ioga. Abans era una disciplina estava una mica, no a l'abast de tothom, havies d'anar a gimnasos i amb professors que no eren molts, i era difícil l'accessibilitat. Ara, per sort, l'explosió del ioga ve una mica per això, per l'accessibilitat, doncs ara tothom pot practicar ioga i és igual quin nivell de ioga tu practiquis, en el sentit que qualsevol cosa que facis ja és bona, perquè és una disciplina que t'ajuda en molts aspectes, a nivell postural, a nivell control físic, emocional, a nivell respiratori, te pot ajudar a nivell digestiu. És una disciplina molt interessant a estudiar. I jo he practicat ioga a vegades amb el meu pare, sobretot per aquest tema de la respiració. Mentre eres jugador, també? Sí, sobretot a la part final. I també, una mica per adonar-me que el meu pare tenia un gran coneixement i no volia perdre l'oportunitat de poder saber alguna cosa més, sobretot, doncs això, no tant amb la part de sanes, que és la part de fer postura, sinó més a la part de respiració, exercicis de respiració, de concentració. Però també sempre dic que no és, que també és el ioga en si, no és una disciplina, és una forma de viure. Una forma d'estar. Això mateix. Jo no, ara mateix el meu temps no em permet pensar en ioga,
perquè ioga no és arribar just a la classe, entrar a correcuita, estirar-se a terra, començar a fer postures, 4 respiracions i sortir ràpid i tal. La vida moderna es porta una mica això. Però per mi el ioga és algo més, no? És entendre-ho des del dia a dia, des que t'aixeques fins que te'n vas a dormir. Et connecta molt amb tu mateix. Amb tu mateix, sí. I amb l'entorn també. Clar, sí. I jo, doncs, en aquest moment d'activitat professional no tinc aquest... Per mi, utilitzo altres estratègies, com anar a la muntanya, que estic aquí al costat de la Serra de la Marina i tinc la gran sort i em fascina, perquè sortir a dalt, arribar a dalt al Poblat Ibèric i mirar Barcelona de dia o de nit, no? Córrer pels corriols amb el frontal, doncs això a mi m'allibera. És una tècnica, diguéssim, no? Una manera que tu utilitzes que t'ajuda en la teva tasca d'entrenador? Total, necessària. Ara fa una setmana he caigut en bici i porto una setmana sense fer res i per mi necessito fer alguna cosa. Necessito perquè el meu dia a dia és de molta activitat i necessito aquests moments per mi que m'ajuden a pensar les meves coses i ordenar el meu cap. Dedicar temps a això és important, Total. A vegades es percep com una pèrdua de temps, no estic aprofitant, i més en aquesta societat d'ara de consum-producció, no? I és com, no, és que si tu dediques temps a això després seràs molt més productiu, no? Sí, totalment d'acord. De fet, hi ha un estudi que diuen que quan estàs fent esport, com el teu nivell emocional d'això, d'estar obert a idees, és el millor moment on tu pots tenir pensaments molt productius. Sí, això sí. Què creus que t'ha ajudat de la teva etapa com a jugador, dels aprenentatges que tu vas adquirir com a jugador de bàsquet, ara en la teva etapa com a entrenador de bàsquet? Jo, per mi, primer portar uns valors, de conèixer quin és el procés per qual un jugador jove què ha de fer a tots els processos per arribar a ser un esportista d'elit. Això he viscut amb mi, en primera persona, i això ho sé. Ja no només els processos o els mètodes d'entrenament, que això com a entrenador jo crec que ho he adquirit, jo ho sabia, evidentment, però jo crec que li dones més consistència i coherència a tots els exercicis i els mètodes d'entrenament, però sí a nivell emocional i psicològic, jo aquesta empatia, saber ficar-me en el lloc d'aquest jugador en aquell moment, quan falla una cistella o quan arriba cansant d'un entrenament després d'un partit dolent o quan l'entrenador li fa una correcció, doncs alguns entrenadors cridant molt, d'altres entrenadors sense cridar. Jo soc capaç, si ell té el cap obert, no té la mentalitat oberta en estar escoltant, o en aquell moment sé que no, intento trobar diferents maneres d'arribar al jugador. Jo sempre dic que el més difícil per un entrenador és arribar, que t'obrin les portes. Si t'obren les portes, l'altre és més fàcil, perquè llavors van sols, per dir una manera. Perquè els entrenadors saben coses, però el veritable protagonista és el jugador. És el que juga, és el que crea el bàsquet. Correcte, llavors tu l'has d'obrir aquest marc mental perquè ell t'escolti, perquè tu tens l'experiència i el coneixement, però en definitiva el que aprèn realment, és ell. I el millor entrenador és ell mateix. Si ell és capaç d'entendre per què falla, quan falla, com fer per no fallar, què passa si fallo, no passa res, haig d'intentar tot aquest marc mental, jo crec que jo l'he tingut com a jugador i sé que el tenen, i puc arribar, crec que tocar la tecla en el moment adequat ara toca una bronca, doncs no, ara no faig una bronca, perquè el jugador espera això, ara no em faig bronca, ara l'explico, li dono la volta, M'arriba molt una capacitat que a vegades ens manca, jo trobo també avui en dia, que és no estar pensant tant en mi i en el que diré o en el que comunicaré, sinó observar més a la persona que tinc davant. És que per mi... Intentar captar què és el que li està passant. Què necessita per mi? L'altre dia un jugador meu, jove, es deixa la samarreta, es deixa les bambes, pot jugar. Per mi el fàcil és enfroncar-lo i deixar-lo sense jugar, però prou té ell ja
no? Que s'ha oblidat les bambes i no pot jugar. Bueno, doncs has de trobar, no? Pues, la manera de dir, a veure, què és el fàcil, no? I què necessita, no? Aquest jugador. El jugador espera la bronca, el jugador espera que no jugar. Doncs vinga, doncs jo li dic que si vols jugar amb aquesta banda de carrer, que és el seu problema, no el meu, no? Doncs pot jugar. I llavors jo crec que, bueno, això també, de certa manera, el jugador el fa pensar de, hosti, per què? No? M'està donant oportunitats. I llavors, bueno, és una manera de dir, jo vull ajudar-te. És un discurs que jo tinc molt amb els jugadors. No, si jo vull ajudar-te, però t'has de deixar ajudar. Clar. I moltes vegades no estem ensenyats, la societat no ens ensenya a estar preparats per ser ajudats, perquè Esperem el càstig. Perquè està molt basada en el càstig, està molt basada en no podem equivocar-nos, està molt basada en de projectar una imatge de duresa, ira, que realment potser nosaltres no som així, perquè si no som molt vulnerables i la vulnerabilitat està molt mal entesa. Llavors, bueno, tot això els nens ho porten a sobre. Com gestiones l'error, no? El gran tema que, en general, a tots els esportistes ens ho portem malament, o ho hem portat malament. Sí. Bueno, amb naturalitat. I, de fet, quan fem entrenaments, quan s'equivoquen, jo sempre dic, molt bé, que al principi els jugadors no entenen, no? Molt bé, t'estàs equivocant, molt bé. Ho estàs fent. Sí, t'estàs equivocant molt bé, perquè bueno, si tu l'envies un missatge de no, així no, ja no és dolent el missatge, no és que sigui dolent, pot ser millor. És a dir, la paraula no ja implica... Que interessant aquesta distinció. És dolent? No, però pot ser millor. Jo crec que... Llavors no és... No facis això, fes una altra cosa. No, i jo l'has fet, t'has equivocat, el 100% no està mal feta. Hi ha un matís que els entrenadors han de dominar i tenir el coneixement per dir-li la instrucció adequada perquè ell sigui capaç d'interpretar-la i fer-la i trobar el camí. Però, clar, això... A mi m'agrada molt treballar amb la pregunta. Treballo molt amb la pregunta. Descubriment guiado, ¿no? Descubrimiento guiado, ¿no? Un poco. A les sessions de coaching, evidentment, és el que faig, però amb els entrenaments, a vegades he entrenat, i m'agrada que el jugador pensi per ell mateix. Sí. Bueno, has de combinar. Jo sempre dic que has de combinar. Has de provar Correcció i ensenyament amb pregunta. Sobretot perquè ell aprèn d'una manera, l'altre aprèn d'una altra, ell té una vulnerabilitat, l'altre no té, és més introvertit, l'altre és extrovertit. Llavors... Com ho fas, això? Com ho gestiones? Aquestes diferències de caràcter i de maneres de ser dels teus jugadors? Bueno, hi ha jugadors que li pots dir qualsevol cosa obertament i d'altres que has de reduir més el missatge, t'has d'apropar a ell, has d'explicar en veu baixa, l'has de potenciar que continuï fent les coses i després doncs, anar més al detall, d'altres pots anar directament al detall perquè estan preparats per escoltar-lo. Però també al principi, davant d'un grup, la feina de l'entrenador és conèixer els jugadors que té, projectar-se, no? A 2 o 3 mesos on poden arribar aquests jugadors o al grup. D'inici, bueno, una mica pues, fas avaluacions, no fem avaluacions com a tal, o en algun moment he fet avaluacions de parlar amb els jugadors i explicar-los, a veure, digue'm una cosa positiva, digue'm una cosa negativa del teu joc. S'analitzin ells mateixos, que es qüestionin coses. En atac, en defensa. I parles amb ells que ells es marquin fites i es marquin objectius, o si més no tenir una conversa, perquè a vegades he vist o he arribat a pensar que agafem els jugadors i ja nosaltres decidim per ells a on han d'arribar i què és el que han d'arribar a fer, i crec que la cosa no hauria d'anar per aquí, hauria de ser algo pactat, acordat, parlat, decidit mútuament. Sobretot decidit per ell. Exacte. Vull dir, jo, per exemple, jo vaig entrenar 2 anys a un grup cadet del 2000, a la Joventut de Badalona, a la Penya, bueno, que són professionals, són jugadors joves, no donen diners, però fan el mateix que els jugadors professionals. Viuen pel bàsquet, estudien pel bàsquet. Llavors, una de les preguntes que feien en aquell test de coses que fas bé, coses que no fas bé, en defensa, en atac, què faries per millorar-les, era quin jugador et veus tu?
quin jugador dels que juguen ara, no? Però jo vull ser Marc Gasol. Molt bé, tu t'estàs projectant a aquest jugador. Llavors, jo vull ser Ricky Rubio, perfecte, no? Perquè és important, jo crec que jo de petit sempre he viscut amb la il·lusió, no? Jo recordo una pregunta i em somiar, no? D'espers, i encara somio d'espers, perquè és la meva forma de veure la vida. Però jo recordo una pregunta a un professor a 8è d'AGB que em diu: tu què vols ser de gran? I jo li vaig dir: vull ser jugador de bàsquet i professor d'educació física, no? Llavors, jo crec que és important que els nens i les persones tinguin somnis i després hi ha d'altres persones que t'han d'ajudar a arribar a aquests somnis o, a lo millor, donar-te opcions de dir: jo crec que Marc Gasol no podrà ser, però podria ser Jordi Trias, no? O Ricky Rubio, si vols ser Ricky Rubio has de fer això, i això implica això, però si no, tampoc passa res si ets un altre jugador, ara mateix, Guillem Vives, no? Un jugador. Bueno, és una tasca, per això dic que la tasca d'entrenador no només és entrenar. O sigui, per mi, a nivell personal, va molt més enllà, perquè entrenar qualsevol pot entrenar. Agafes un llibre, te'n vas a fer un any de visites amb els millors entrenadors, copies els exercicis. És de votar, de passar... Ho fiques allà... Esport la seva tècnica, no? Però per mi, el que fa la meva tasca apassionant i jo disfruto del dia a dia és, bueno, aquesta necessitat que jo crec que els entrenadors han de tenir de trobar per cadascú el missatge perfecte, l'exercici perfecte, els minuts de joc perfecte, el feedback perfecte, no? Com treballes la unió entre l'equip? Perquè, clar, treballar la individualitat o detectar individualment com és el teu jugador i com el pots tractar és una cosa, i després que funcionin ells com a equip també implica un altre treball emocional important. Sí. Dels anys que he estat a la penya, tant d'entrenador de cadet, no? Com d'ajudant del primer equip, els jugadors joves, sobretot actualment, tots tenen l'ambició de ser millors jugadors. I tots tenen, en certa manera, un pensament que el club, no? Que el club, els entrenadors, els han d'ajudar a ser millors entrenadors. I és cert. No? Una de les tasques de les canteres d'equips importants és treure jugadors. Però jo m'he adonat que això genera un pensament molt individualista i molt desarrelat de sentiment de la idea d'equip. I això és un esport d'equip. Llavors, no es poden fer jugadors bons desarrelats en un entorn de no formar part de l'equip. Llavors, una de les coses que he après i que aquest any he començat la temporada amb aquesta sentència o quote o no sé, mentalitat de dir: aquí estem per fer un bon equip, per fer un equip, no? A la vegada que desenvolupem jugadors, millorem jugadors per fer un equip. Però la primera idea és fer un equip. I això també em va facilitar, jo ara estic en un grup sènior i un grup júnior. És el mateix grup de jugadors i em moc amb jugadors que veig. Em moc al voltant de 18 jugadors. Amb aquests 18 jugadors hem de fer 2 equips, que en realitat som un, perquè entrenem sempre junts. Llavors, a mi, la idea d'equip és molt important. Necessitem tant els jugadors que estan en el sènior B com els jugadors que estan en el júnior, que entrenen junts, no pensin que són 2 equips. No, som un equip. I entre tots, entre la millora individual, el que estem fent és construir un bon equip. A vegades algun jugador no juga perquè està fora de la convocatòria, i a vegades sí. Però aquesta identitat, treballar-la no des de la millora individual, no, per fer bons jugadors, no. Volem fer un bon equip. Com? Fent bons jugadors. I a la pràctica? Perquè... Liderant. Com es fa això? Com es construeix aquest equip? I més amb la casuística actual, que cada vegada probablement el jugador mira més la seva pròpia trajectòria individual i li costa més pensar en la col·lectiva. Com ho fas? El dia a dia. És com repetició, no? Amb els fets teus, en com gestiones els problemes, els conflictes, les hores d'entrenament, les coses que passen en l'entrenament, amb la teva idea de joc. Bueno, al final
si tu tens un discurs que després a la pràctica no el portes, no, amb fets, llavors... O sigui, has de predicar amb l'exemple, però entenc que els jugadors també estan esperant resultats de la teva filosofia. Els jugadors volen guanyar i a vegades, jo començo un discurs i nosaltres volem competir. I després, si guanyem o no guanyem, doncs, això no dependrà de nosaltres. I els jugadors miren i diuen, este tio, nosaltres volem guanyar. Vale, aquest és el discurs d'aquell dia. Després hi ha un dia que amb el mateix discurs de competir i tal, també s'hi diu, que part de la formació és guanyar, perquè també a vegades els jugadors joves que volen ser millors jugadors i que entenen que el club els ha d'ajudar i els ajudem, no tenen aquesta necessitat, es perd la necessitat. Hi ha jugadors que no tenen, i la necessitat, ja saps, hi ha molts tipus de necessitat, no? Fisiològiques, o sigui, o soc bon jugador i guanyo diners, o la meva família no pot sobreviure. No? Això, els jugadors americans són el màxim exponent, no? Vull dir, gent que surt del carrer o es fa jugador de futbol americà o de bàsquet i si no es fa, doncs acaben a la misèria perquè no tenen res. I d'altres no, és la forma de sobreviure. Doncs aquesta necessitat fisiològica, però també hi ha necessitats personals, no? Hòstia, jo vull ser una persona reconeguda, no? Dintre del meu món o ja, doncs, no? Dintre de les estrelles que van més enllà. Doncs els jugadors, com estan en un espai on no hi ha aquesta premura per ser, no tenen necessitat. I sense necessitat no pots construir res. O sigui, sense la motivació interna, intrínseca, no pots construir res. Llavors... Si sents que ja ho tens tot. Sí, o que tinc temps... Potser és l'ambició aquesta de jo vull aconseguir quelcom que manca avui en dia, perquè potser té la sensació de que... Tenim totes les necessitats fisiològiques, no? O que no haig de lluitar per aconseguir el que vull. O ja em tocarà. Ho mereixo, ja em vindrà, tinc dret. Això mateix, no? Sí. Canviar aquesta Sí, i llavors, canviar aquesta mentalitat i el discurs d'un dia que hem de ser competitius i perdem i hem fet les coses, no passa nada, també canviar-lo el dia següent, de dir, escoltem, però és que aquí tens una responsabilitat i un compromís, no? Tant amb el grup, amb l'entrenador, amb el club, perquè el club, tu estàs becat, estàs aquí i estàs en una plaça d'algun altre jugador que potser també la mereix, però el club ha apostat per tu. Un únic discurs no funciona. Jo sempre, a l'hora d'entrenar, també... Tant de bo fos tan fàcil, oi? De tenir un sol discurs i que allò ja funcioni. Hi ha entrenadors... La realitat és tan... Hi ha tants matisos, també. Hi ha entrenadors i clubs que és molt fàcil. Aquest és el discurs. El que estigui aquí és pujar a l'autocar i els que no es baixa. No? Universitats americanes, amb entrenadors de gran nivell, amb un discurs molt clar. També, però... ara la societat també és diferent. No creu tant tot cegament. No. Tot és... has de convèncer, no? Amb arguments i amb fets. Jo crec que és la clau. Llavors, la gràcia d'això és trobar els ingredients, no? I el moment, no? Perquè tingui impacte, no? En la persona, que tingui impacte en el grup. En temes de formació, a mi m'agrada molt quan parlo amb els jugadors, amb les jugadores, amb els esportistes, que es desentenguin una mica del resultat, perquè posen molt foc en el resultat. I jo sempre els dic, posa foc en el procés, en l'esforç i el procés d'aprenentatge. I els resultats, els millors resultats vindran. Sí, és així. Vull dir, jo també, al final, jo sempre dic que el resultat és la conseqüència de. Exacte. Vull dir, si tu... jo, per exemple, el tema del tir l'he estudiat molt i, hi ha molts detalls del tir, però al final el jugador el que vol és ficar-la, no? I heu ficat tota la intenció en ficar la pilota, però no fiquis tant la intenció, la concentració, la part final. No, fica la concentració en executar bé, en fer les coses, no? I després, doncs, si fas de 10 coses que has de fer, fas 7 bé, doncs probablement tindràs un 70% d'encert, no? I la pilota entrarà. No? I si fas 5, doncs probablement tindràs un... I a vegades fent un 9 la falles, però no, vull dir, hi ha vegades que les coses, vull dir que no, que hi ha una part de probabilitat dintre del joc, vull dir, no és un esport 100% exacte. Però és important que entengui que
potser tirant malament o executant una tècnica en qualsevol esport mal fet funciona, però funciona perquè potser no tens un rival A llarg que recorregut pots esperar no una mica funciona. més... Exacte, no? Una mica més endavant, doncs potser hauràs de canviar la tècnica perquè això ja no et seguirà funcionant. I que jo crec que el jugador que avui en dia que entengui el perquè de les coses, com bé deies abans, no? Perquè li estàs dient que faci les coses d'una certa manera, que es fixi en el procés, doncs perquè ho acabarà necessitant. Sí, totalment. Serà quelcom que... Però és difícil perquè, el resultat immediat es vol, no? la formació dels jugadors, per això la formació, i és un error que hi ha per necessitat, suposo, econòmica, els nens han de tenir els millors entrenadors. O sigui, les categories inferiors han d'estar els millors entrenadors. No els entrenadors joves que tenen, no? que per qüestions econòmiques poden assumir, no? Aquests diners que els donen. No és al revés. Perquè si tu, aquests joves, nens, petits, ells tenen molt clar des de petits que l'error és part del joc, que l'important és equivocar-se, que és important no repetir sempre el mateix error, que has de pensar per què m'he equivocat i no m'he equivocat, i si no trobes el camí, pregunta si no passa res. Si aquesta part de no només tot és el resultat, sinó és important tot el procés, no? Però no el procés de hem de divertir-nos, sinó hem de ser capaços de disfrutar amb el procés d'aprendre, no divertir-se, perquè a vegades també mal utilitzem les paraules. No, disfruta el camí. Què significa disfrutar el camí? Vull dir, no? Hi ha molt de patiment també en el camí, sobretot de l'alt rendiment. Pues disfruta els moments que estàs patint, perquè vol dir que estàs en el bon camí. I intenta que aquest patiment doncs, tu siguis capaç d'extreure per què estàs patint i fer les coses perquè la següent vegada que tornis a patir, perquè tornaràs a patir, i això implica que les coses t'importen, perquè si no pateixes, les coses no t'importen, trobaràs els mecanismes, no? d'analitzar-lo d'una manera més conscient. Això és perquè estic frustrat perquè no hem guanyat, però si jo he fet tot el que havia de fer per guanyar, sí, no, podia millorar, llavors tot és diferent. Llavors, a la formació necessitem entrenadors ben formats. I actualment, no, doncs, jo veig una mancança molt gran. Quina gestió emocional trobes que tens que fer avui en dia amb jugadors de formació que no havies de fer abans? Bueno, ho estem parlant, tenen molta poca capacitat de resistència a l'error. Són molt poc resilients. Són molt poc resilients. Socialment, suposo que el món del videojoc i del consumisme és això no m'agrada, gratificació ràpida, això mateix. Llavors, no m'agrada canvi. I no estan acostumats a saber que les coses costen molt d'aconseguir-les, que no passa res si no s'aconsegueixen, que a vegades pots aconseguir una cosa ràpida però d'altres no, i que cadascú de nosaltres té un procés diferent, i que tot això, aquesta resiliència, la gestió de la frustració no estan acostumats. No? Llavors, doncs, és una de les coses que intento explicar-lo amb naturalitat. És normal, sí, què vols, ficar-les totes? No, només un les fica totes, és un escollit, no? I és un escollit per aquesta cosa, per trobar fórmules matemàtiques o per jugar a bàsquet o per ser un gran sociòleg, però només hi ha un. La resta hem de trobar el nostre camí, hem de ser capaços d'entendre's a nosaltres, de construir-nos a nosaltres mateixos, no? A través d'entendre, no? De relativitzar l'error. Quines diferències a l'hora d'entrenar trobes més significatives a nivell de gestió també, d'aquesta gestió emocional i mental, quan estàs entrenant en un equip sènior o quan estàs entrenant en un equip més jove? El tema del control de l'estrès. O sigui, com a nivell professional, el control de l'estrès és bàsic, determinant, vull dir, en situacions d'estrès, què ets capaç de fer i quants errors no pots fer, no? Perquè al final
En equips joves, no has de ficar nivells alts d'estrès, no han de ser capaços de construir-se a un nivell mig i per moments sí que pots incrementar el nivell d'estrès perquè siguin capaços de millorar. No? A nivell professional, el nivell d'estrès ha de ser molt alt als entrenaments perquè després els partits, quan aquests nivells d'estrès apareixen per l'entorn, no? El públic de l'equip rival, pel rellotge, la possessió, el temps de joc, o per rival perquè t'apreta, juga amb duresa. Si tu ets capaç d'haver fet, no? D'haver reproduït tot aquest estrès a l'entrenament, quan el jugador arriba al partit, per ell no és nada nuevo, no? Sí, és tot una continuació. I per ells és molt més fàcil moure's, no? I prendre bones decisions en aquest entorn d'estrès. Llavors, jo crec que categories sèniors, no? A nivell professional, has de generar aquest estrès als entrenaments de manera conscient, no? Vull dir, si és veritat, en un entrenament doncs no hi ha públic, bueno, però pots generar estrès. No? Jo què sé, jo tenia un entrenador que a vegades ficava música i ficava àudio d'ambient d'un pavelló per simular que quan anem a aquell pavelló tindrem aquest àudio, no? Aquest estrès. Això, o també està molt a sobre del jugador, no? A butxar-lo, a apretar-lo, no? Que ell se senti en aquell moment, ostres, aquest tio m'està perseguint, m'està fent un uno contra uno, no? Sí, però conscient, no des de la frustració de l'entrenador perquè no li surten, no des de la frustració de la necessitat de necessito guanyar i l'haig d'apretar, no, des de la necessitat de saber, no, és que ells després es trobaran això. Si jo sóc capaç d'estressar emocionalment a una persona, a l'entrenament, en control, no? Generar-li conflicte, no? Generar conflicte dintre del grup, que tothom vegi què passa, no? I controlar-lo. Jo crec que això és una faceta molt important d'un entrenador si la domina. Si no la domina, no et fiquis en jardins, perquè si no, no trobaràs el nivell. Ha de ser complicat. Trobar l'equilibri, el punt just d'estressar. I has de tenir la porta oberta del jugador. Quan tens la porta oberta, el jugador és molt receptiu, llavors, bueno, tot el que li dius, ell ja està entenent que li dius, ostres, per alguna raó, no? I també la coherència. El que li estàs dient és algo que li has dit, és algo que sap i és algo que pot fer. Si no té coherència, evidentment, ja tens, o sigui, fora. No. És contraproduent aquest estrès que està, aquest conflicte que estàs generant. Però si és algo que pot fer, si és algo que l'has dit i si és algo important o bo per a l'equip, jo normalment li costa a les primeres vegades assumir-ho, però després ho entén perfectament i sobretot si serveix per l'equip, ostres, em sent molt alliberat perquè dic, ostres, fent això ajuda l'equip. I llavors, bueno, aquesta identitat d'equip un valor. Es potencia encara més, perquè hòstia, jo dintre de l'equip aquest és el meu paper. Si el faig... Tema de conflictes, que abans has esmentat aquesta paraula, tot i que l'esmentaves més aplicat a pista, però jo he pensat com has gestionat a vegades conflictes fora de pista, vestuari i de fora de l'entrenament, que també compartim els esportistes i que després, malauradament, es reflecteix en el joc i, per tant, s'hi ha d'intervenir. Bueno, jo sempre dic, i sí que és veritat, que és que hi ha una part de la vida d'una persona, o en definitiva, com a entrenador jo no puc controlar al 100% la vida d'una persona. Llavors, jo puc controlar tots els conflictes que apareixen dintre de la pista o al vestidor i que tenen una implicació directa en l'equip. Quan l'equip surt perjudicat, no, això s'ha de solucionar. El preu que calgui. Si el preu és fer fora un jugador o una jugadora, es farà fora. Si el preu és el que sigui. Perquè no, dintre de la pista hem de ser un equip i al vestidor hem de ser un equip. Fora de la pista són jardins complicats perquè estan afectant a la vida personal de persones. I si la persona et demana ajuda, no hi ha cap mena de dubte, has d'intervenir. No? Doncs mira, em passa això a nivell personal, tinc un problema familiar, tinc un problema amb un amic, tinc un problema amb la nòvia, perfecte.
doncs, mira, potser has d'anar a un psicòleg, potser, no? Jo crec que és el que hem de fer, no? No ficar-nos... Perquè si no, la factura pot ser molt, molt, molt alta. A nivell personal de l'entrenador, de persona, i a nivell de l'equip. Llavors, bueno, si són coses de vestidor, o fora de la pista, és que no anem tots junts, és que... Ho poses en comú davant de tot l'equip? Si són fora pista, intento fer-lo a nivell personal. Què em molesta? No, és que no, sempre voldria anar a aquest grup i no vaig. Però tu has parlat amb ells de si puc anar? Sí, no. Escolta, també fora tothom ha de tenir la llibertat de poder decidir què vol fer. Si no vol anar amb tu, doncs vés amb l'altre, ja està, no passa res. I si ja veuràs que si millor vas a un altre, després et quedaran i aneu tots junts. Perquè a vegades hi ha gent jove o no tan jove, no? Doncs té mecanismes que per fer-se importants necessiten rebutjar les persones perquè així és una manera, no? Sí. Però és difícil perquè t'estàs ficant en una parcel·la molt personal i una parcel·la, no? Una dimensió psicològica, no? Que està fora de la pista i que no hauries de ser responsable. Sobretot perquè no tenim la formació, no? D'un psicòleg. El psicòleg et pot ajudar molt. No, és que tinc, un jugador té una addicció, és el psicòleg. Un jugador té un problema de la parella, és el psicòleg. I sí que és important, i crec que això ja passa, tu tenir una comunicació amb el psicòleg i com entre els dos podem ajudar a intervenir, ajudar aquesta persona a que superi totes les eines que per una banda li donen, no? tingui transferència o continuació a l'estona que està amb nosaltres. Hem parlat de la gestió emocional dels equips, hem parlat de la gestió emocional dels jugadors que estan formant-se, de com treballes també amb un jugador que ja és gran, amb els sèniors. Com et gestiones tu a tu mateix en els entrenaments i sobretot en els partits, que és el gran... que has de prendre decisions ràpides que poden decidir moltes coses importants. Com a jugador, com jo dic, jo estava hecho a monte, a fuego. No he tingut cap formació de cap entrenador i l'única formació que he tingut ha sigut del meu pare, no? De casa, que m'ha intentat ajudar sempre, no? De la millor manera, que la considero una formació més de valors, no? De tenir la capacitat de treball, de tenir la capacitat de saber estar dintre un equip, de tolerància, de resiliència, tot això ho tinc més. Però no he tingut cap jugador que a la pista, en els moments de tormenta, que jo dic, t'ajudi. No? Llavors jo vaig fer el que vaig poder fer i estic molt content, però sí que és veritat que no vaig tenir aquest control emocional que m'hagués ajudat. Molt, m'hagués ajudat molt. Com a entrenador és diferent, perquè quan es fas jugador tu creixes amb la il·lusió d'un nen. I la il·lusió i l'ambició d'aquest nen et porta fins molt lluny, no? En el meu cas, però també no hi ha cap mena de filtre. I les emocions són molt grans, diverses, i les gestiones com pots. No? Com a entrenador ja tens una perspectiva de l'edat, de formació, una experiència que has tingut i per mi ha sigut més fàcil. I també per mi és molt diferent quan estic a la pista entrenant com que quan estic jugant, com a competint. Com a competir, en partits intento no prendre cap decisió que sigui instantània, emocionant, reactiva. Intento jugar el partit abans del partit i fer-me un marc mental de les coses que poden passar, preparar-me i intentar tenir solucions preparades. Evidentment, al 100% és impossible. Però una de les coses que intento és no inventar. Intentar entrenar tot el que pot passar en un partit, reproduir l'entrenament, el context que ens trobarem, tant els jugadors com jo. El món del bàsquet és molt fàcil, amb jugades. Què passa si tenim 5 segons? Què passa si queden 3 segons? Tot això, què passa si s'eliminen un jugador gran i hem de jugar en petits? Preparar-me per el que passarà i en el partit
intento no prendre cap decisió que sigui molt espontània. Intento a veure què tinc preparat. Perquè si no, les vegades que ho he fet, que m'he equivocat, alguna vegada he encertat, però no he acabat content en molts més casos de quan he pres una decisió molt emocional, molt reactiva del moment. Canviem i ara fem això. En perspectiva després no hagués sigut la decisió que hagués pres en aquell moment. De llavors, una mica... Creus molt en analitzar el rival, en mirar vídeos, com juguen, què fan, i una mica marcar, no? Segons el rival que tens, una manera de jugar. Crec molt en analitzar el teu equip, a nosaltres. Crec molt en fer les coses bàsiques i en jugar com entrenem. Si juguem com entrenem, estic tranquil, estic content, i això ho transmeto dintre del grup. Si ets més de posar foco en vosaltres que en els altres. A nivell professional, evidentment, has d'estudiar molt el rival, però també has d'estudiar molt què vols dir-li als teus jugadors. Perquè els jugadors no són entrenadors. Què vull dir? Nosaltres, els entrenadors, tenim la formació, l'experiència i l'edat de veure moltes coses i tenir controlades moltes coses. Des d'un sofà i des d'un vídeo que pots tirar enrere i endavant. Els jugadors no poden tirar enrere i endavant, no tenen tanta formació i no tenen tanta experiència. Llavors, crec molt en que l'entrenador ha de saber-ho tot, ha de tenir-ho dintre en previsió de què pot passar, controlat no, perquè és impossible, no pots controlar-ho tot, però sí que tenis una previsió de què pot passar i de la resposta, i sobretot has de tenir molt clar què vols dir-li als jugadors. O sigui, trobar la instrucció, sobretot en esportista d'elit, la instrucció de amb aquest jugador, si fa això, tu has de fer això. I llavors, i després també, entrenar-lo dintre de jo et dic això, però tu has d'estar preparat per al que passi. I a l'entrenament ser capaços de reproduir això, no? I reproduir el discurs de, per exemple, en el bàsquet, no te pares. Vull dir, passi el que passi, fes coses. Si falles, vas a parar. Si perds una pilota, poses a defensar. Si hi ha un sol, vas a ajudar-li. No, però és que teu que jo, tu vas. I si ell va, doncs tu t'apares a l'altra banda. Trobar solucions des de la comunicació, des de l'activitat, des del coneixement que nosaltres li hem de donar. Vull dir, si hi ha coses que passen a vegades al partit i jo dic, això és culpa meva. Perquè jo això no ho he entrenat. Clar, no t'ho he dit, llavors entenc. Ara també, en certa manera, a vegades m'agrada veure això, perquè sorprenentment hi ha jugadors que diu, molt bé, doncs has trobat la resposta correcta, perquè aquest jugador té el coneixement, l'experiència i és capaç, no? Té un talent o simplement perquè per xiripa, causalitat, però bueno, no crec que la xiripa, crec que instintivament ha pres aquesta decisió perquè tenia millor 3 respostes dintre del cap i ha utilitzat una. O jo només tenia una, però era la correcta. Com més recursos i més entrenament, més xiripa. Ja després, no? M'he equivocat, que no és xiripa, no és intuïció, i la intuïció té una part de coneixement, no? I una part d'experiència. Sí. I aquest jugador pot ser que tingui poca experiència i el coneixement que té és l'adequat, amb la qual amb aquesta acció, sense saber res, ha pres la bona decisió. I això també m'ajuda per utilitzar-lo i dir, mira, doncs, si passa això, farem com a l'Agus, no? Farem com el Lucas, no? I, bueno, és un poco druida ser entrenador. Et recolzes molt amb els teus entrenadors ajudants, amb el teu equip tècnic? Intento donar-li paper i importància, perquè jo soc entrenador ajudant i bueno, no és fàcil ser entrenador ajudant, perquè entrenador ajudant implica, i la paraula ja ho diu, ajudar el primer entrenador, no ser protagonista de res, no prendre decisions, sinó tu donar un ventall de possibilitats i el que l'entrenador decideixi. Però per moments, treballant amb diferents entrenadors, doncs un entrenador ajudant es veu... Tenim molta feina, els entrenadors ajudants, moltíssim. Jo crec que has d'estar sempre molt connectat, perquè en qualsevol moment el primer entrenador et farà una pregunta, et demanarà un consell i has d'estar... Has d'estar preparat, sí. El cap així, havent-ho... Constantment. És molt difícil
I llavors, doncs, bueno, amb els meus entrenadors intento doncs, donar-li espai a l'entrenament perquè faci un exercici, donar-li la llibertat perquè faci les correccions que toqui, intentar no davant del grup fer una correcció a l'entrenador ajudant, tot i que a vegades també dic que, i jo el primer, que a vegades ho dic, sí, tu tens raó, m'estic equivocat. Entendre que si t'equivoques no passa res, vull dir... Però no fer una reprimenda pública... Sí, fer una correcció. Reprimenda no m'agrada ni als jugadors ni als entrenadors, però no, escolta, això no és així, és d'altra manera. Ostres, veritat, perdona. Vull dir, que el grup de treball que jo em trobi, que això, d'equivocar-se... Que els entrenadors també ho podeu fer i no passa res, també esteu aprenent. Sí, no, que a vegades s'equivoquem. Tots estem aprenent, no?, a la vida, sempre. Sí, i també reconèixer davant del grup, doncs, bueno, evidentment, un entrenador que s'equivoca molt, al final perd l'autoritat, no? Quan menys t'equivoquis, millor. Clar, vull dir, però que sí. Però ha de començar per un mateix. Això passa molt a les empreses, no? Els líders que pensen o creuen que mai es poden equivocar. I jo crec que és una errada. Els líders també s'equivoquen i no està malament que ho acceptis. I diguis, m'he equivocat i corregiré. I sobretot que escoltis el teu equip, perquè ells et poden donar moltíssima informació de per on poden anar les coses. Sí, total. Sí que és veritat que en funció del món en el que estiguis de professionalisme, les errades tenen una conseqüència. Clar. Llavors, bueno, has d'aprendre a conviure amb això. I, bueno, al final, l'exigència és bona, no? És bona, però com va dir l'altre dia un entrenador, Pedro Martínez, que és un gran entrenador, la perfección es una mierda. No sirve para nada, perquè no són perfectes. No? Llavors sí que és veritat que hem de ser exigents, no? perquè no passin la... Perquè el nostre món va del detall, no? I un punt avant, un punt a baix és una derrota, i una derrota al final de temporada és estar a playoff o no. I estar a playoff o no implica uns diners pel club de patrocini. Sí, hi ha una pressió important. Ja, però jo crec que és el xulo també de ser entrenador, no? Aquesta pressió té un punt d'addicció, no? De dopamina, no? Que fa que és competir, al final. Sí. Si haguessis de donar un consell a joves entrenadors, entrenadores que tenen la il·lusió de ser entrenadors professionals com tu, què els diries? Que posin el focus en el jugador, no tant en ells, en la seva carrera que volen fer, sinó que intentin ajudar. Jo tinc molta vocació d'ajudar. M'agrada molt això de la meva mare, que ens ajuda molt a tots, a tota la família, perquè quan arribava jo a les 12 de la nit a entrenar, sempre estava el dinar fet, el sopar fet, i sempre m'estava esperant, i sempre hi ha un suc de taronja de 3 gots, i la meva germana igual, i el meu pare igual, amb les dietes, amb tot el que fèiem. I aquesta jo crec que és una vocació que tinc jo personal, no? Molt aquí a la meva mare, i que els entrenadors han de tenir. Evidentment, hem de ser un punt egoistes, no? Perquè la nostra carrera també es construeix en base als jugadors i a fer bé les coses. Però ara jo veig molts entrenadors de formació que volen només guanyar per intentar donar-li molta rellevància a la seva carrera professional o a la seva tasca d'entrenador i créixer molt ràpid i entrenar molt ràpid a dalt. I s'està perdent aquesta vocació, no? De formar el jugador, de formar la persona per fer millors jugadors, millor equip i tenir millors resultats. No? Jo a vegades em faig la pregunta, d'això que estàs dient, que també ho he pensat, és... Suposo que hi ha una mica de tot, no? Però a vegades pensem que és només ambició pròpia d'arribar a ser un gran entrenador o arribar lluny o tenir èxit, però a vegades em faig la pregunta de, i no és por el que hi ha aquí al darrere, de que em facin fora, de que no em donin oportunitats de créixer. Sí, bueno, i també està el sentiment d'això, bueno, jo em mereixo estar més a dalt, no? Que jo no m'hauria de portar aquest equip és molt dolent i perquè jo no estic entrenant a l'elit, no? Aquest sentiment de no sabria posar-li, no? Un nom, també ho tenen, no? Però hi ha moltes vegades que les reaccions de l'entrenador són frustracions personals i són falta de trobar la resposta adequada a un problema que es genera. Llavors, si no tens la resposta, calla't. No creguis... I què aconselles aquí, quan aquest entrenador no té prou resposta? T'has de formar.
has de tenir humil, has de tenir la vocació d'ajudar l'altre i, com jo digo, jo tinc molta ambició. Jo vull ser entrenador, jo soc entrenador professional i jo cada any vull ser millor entrenador i estar a millor lliga i tenir millor estatus professional. Ho dic. Però jo intento no deixar morts pel camí. Això no és incompatible amb Jo no deixo morts. posar el foc en el jugador. Jo no deixo morts. Jo intento ser el més exigent possible amb mi i amb el grup, amb el jugador. Intento sempre guanyar el número màxim de partits. Intento entrenar el número màxim de dies, però també entenc que, per exemple, tenim un grup de jugadors que són sèniors i júniors. Els júniors tenen l'obligació de veure el partit sènior, però la convocatòria és una hora i mitja abans. Hem de venir una hora i mitja abans? No, podem venir mitja hora abans. Per què? Perquè darrere d'aquest júnior probablement hi ha una família que l'ha de portar, i ha de fer un camí, no sé què. No cal, no? Vull dir, jo... Ser exigent no és incompatible per tenir empatia i ficar-te en el lloc d'un altre i fer-li la vida més fàcil, no? Perquè això també al final a tu et torna. Totalment. I faran la vida més fàcil a tu, no? I sobretot, per l'ambició de guanyar no significa deixar jugadors a la banqueta que no juguin i jugar amb 5. No, perquè és un partit que guanyes, però a la llarga això no porta enlloc. Segurament tu tens unes fites personals amb aquest grup que són desproporcionades. És millor que jo canvi les meves fites, els meus objectius, amb aquest grup, el fiqui a un nivell que poden assolir, intentar millorar aquests jugadors 5 que no poden jugar ara i ens ajuden a guanyar, a veure si al final d'any jo he tingut el repte de fer-los millor i ens poden ajudar i podem arribar. Llavors jo no deixo morts. Jo marxo dels jocs, segurament hi ha gent que està més contenta o més emprenyada amb mi. No pots agradar a tothom. Sí, però jo estic tranquil, tinc la tranquil·litat personal que en tot moment, tot i poder-me haver equivocat, he mirat possible pel jugador i per l'equip. Sobretot per l'equip i pel jugador, diria. L'equip, per a mi, sempre està per davant de tot, fins i tot de mi mateix. Jo a vegades faig coses que no faria, però la meva posició em porta a prendre aquestes decisions perquè l'equip és el més important. Jo sóc superpartidària d'això també. Suposo que ens ve de l'esport d'equip i ho porto tant al món de l'esport com al món de l'empresa. Passa molt, no?, que els objectius individuals passen per davant dels col·lectius. I crec que és una errada important. Hem de saber fer un pas enrere. No vol dir oblidar els nostres objectius individuals, però l'objectiu col·lectiu sempre ens portarà més lluny. També crec molt en hem de fer el correcte. Jo faig el correcte ara toca això, doncs això és correcte. Que no s'agrada? Bueno, igual que, jo sé, m'agradaria ser entrenador, però jo soc ajudant, no soc el head coach. I jo faria això, però l'entrenador decidirà, i quan decideix ser l'entrenador, a muerte. I si ve un jugador i em diu, però per què no fem allò que has dit? No, és l'entrenador. No, però és que la teva idea... No, la meva idea no, oblida. És ser fidel als teus valors, també, això que dius. La fidelitat, sí, total. Són coses que... Jo soc una persona, em considero molt, molt fidel al món de l'esport, parlant a nivell personal també, però per mi la fidelitat és també un pilar en base pots construir coses importants. Sense això, pot caure en qualsevol moment. Una mica de fang, no? Un gegant amb potes de fang. Cau. A mig llarg termini tot això cau. I quan cau, no cau a la planta 0. Cau a la -2. Llavors, per aixecar això, ja no pots construir la casa en aquell solar. T'has de canviar de solar. Perquè aquell solar ja no pots construir res. I, això, és com soc jo. Doncs m'ha agradat molt com ets. Gràcies. M'ha agradat molt aquesta conversa que hem tingut i aprendre moltes més coses de tu, de les que intuïa, però no sabia, i he gaudit molt d'aquesta conversa. També m'ha passat molt bé. Moltíssimes gràcies per haver compartit aquest temps amb tots, amb nosaltres. Perfecte. Encantat. Quan vulgueu, tornem a repetir. Gràcies. Genial.